Pneumàtics Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. La remodelació de l'Avinguda del Bosc, a la colònia de Sant Andreu de la Barca, ja té data d'inauguració. La data d'inauguració de l'Avinguda del Bosc serà el dissabte dia 2 a la 1 del migdia i s'ha agafat aquesta data perquè és un dissabte i llavors la gent podrà venir, no? I la gent de la colònia podrà venir i veure exactament el canvi que s'ha efectuat en l'Avinguda del Bosc. Una remodelació integral de l'avinguda que ha consistit? Bàsicament s'ha intentat fer un carrer molt més amable, un carrer amb plataforma única on tingui unes aceres àmplies, accessibles per tothom. També s'ha canviat tot el que són l'enllumenat, els punts de llum, les faroles. Es canviarà també, s'introduirà mobiliari urbà nou. I també una altra cosa important és els arbres que teníem fins ara. Eren uns arbres que tenien uns escocells molt petits que aixecaven la cera i això feia que fos molt fàcil entrebancar. Doncs es faran uns escocells més nous i es plantarà un nou arbrat. A dia d'avui els operadors enllesteixen la finalització de les obres perquè estigui operativa ja a final de mes.